ens ha sorgit un nou dubte. Ara volem trobar una recta que sigui perpendicular a aquesta que tenim aquí i que passi pel punt aquest d'aquí. Doncs, com moltes vegades veurem en matemàtiques, això es pot trobar de dues formes diferents. Ara ho farem tenint en compte el pendent. Llavors, quina fórmula és molt important que tinguem en el cap? Doncs la fórmula que és tan important que tinguem en el cap serà MR igual a menys 1 entre MS. Aquesta MR entre 1 entre menys MS, sí. Això es pot reescriure moltes vegades de forma que el que tinguem serà simplement la M perpendicular serà igual a menys 1 entre la recta o el pendent de M. D'acord? Al final són dues formes en les quals nosaltres podem estar habituats a trobar-ho. D'acord? Primer de tot, aquesta recta no ens permet veure el pendent de forma directa. Llavors, què haurem de fer per poder trobar el pendent de forma directa? Doncs escriure la recta implícita. De forma que jo aquí em faig un petit pas previ i m'aïllo la Y. La meva Y, si jo l'aïllo d'aquí, el que faré serà aquest 7, el passaré a l'altra banda de forma negativa. De forma que això em quedarà menys 7. I aquest menys 2x em passarà exactament el mateix que jo el passaré a l'altra banda de forma positiva. D'acord? Per tant, m'escriuré aquí 2x menys 7. Llavors, què sé jo? Que a la recta explícita, això és una cosa que necessitem saber, a la recta explícita nosaltres tenim que això és y igual a mx més n. De forma que la nostra m és el pendent d'aquesta recta d'aquí. Si el pendent d'aquesta recta d'aquí hem dit que seria aquest 2, sí, vol dir que el pendent de la nostra recta inicial és aquest 2. Fent-ho d'una altra forma, nosaltres volem trobar la recta perpendicular. Llavors agafem aquí la formuleta aquesta i volem saber la nostra m perpendicular. Què sabem? Que serà menys 1 entre la m que ja teníem, és a dir, aquest 2 d'aquí. De forma que ara mateix aquest 2 ha passat a ser aquest 2 d'aquí. D'acord? Doncs ara, continuem. Ja tenim la m. Què ens falta? Doncs saber quan passa per aquest punt. Com nosaltres sabem que la forma de la recta serà aquesta d'aquí, anem a substituir i agafarem. Recordem una cosa molt important, que és que tot punt està format per x, y. De forma que si jo tinc el punt x, y, tindré la y que és 5. I això serà igual a, com ja tenim la m, que és menys 1 mig, la multipliquem per x. I aquesta x quina serà? Doncs aquesta x serà el punt del qual nosaltres disposem, que és el menys 3. I a això li sumarem, només ens queda sumar la n. I ara què farem? Doncs aïllar la nostra n. De forma que jo agafo això d'aquí i m'ho emporto cap aquí. Però prèviament ho calculo. Llavors, això és 5 igual a 3 mitjos. Per què? Perquè menys per menys s'elimina, perquè menys per menys tothom sap que és positiu, i després aquest 3 el multipliquem per un mig, i un mig per 3 dona 3 mitjos. I a això li sumarem la n. Per deixar encara més aïllada la n, farem n igual a 5, i aquest 3 mitjos el passarem aquí en forma de resta. I què és 3 mitjos? O com podem trobar això? Doncs el que podem fer és n serà igual a 10 mitjos, posant això de forma equivalent per tenir els dos denominadors iguals, menys 3 mitjos, i un cop tenim això ja ho podem resoldre sabent que 10 menys 3 dona 7 mitjos.
Per tant, la nostra n, en aquest cas, serà 7 mitjos. Ara ja tenim totes les eines per poder calcular la nostra recta perpendicular. Llavors, ara ja sabem que la nostra S, de moment, si l'escrivissin com a recta explícita, seria Y igual a menys 1 mig de X més 7 mitjos. Això és una cosa que ja sabem. Anem a reescriure-la de forma que d'aquí passem a la recta general. Però ara, com passem de la recta explícita a la recta implícita o general? Doncs la manera de fer-ho serà molt senzilla. Agafarem la recta que nosaltres tenim i farem que tot estigui igualat a 0. Què podem fer? Deixar-ho això tal qual així en fraccions, o si no ens agraden les fraccions, que sol ser usual, posarem el denominador comú a tot arreu per poder eliminar-ho. De forma que jo això m'ho puc pensar com 2y igual a 2y entre 2 igual a menys 1 mig d'x més 7 mitjos. Ara ja tenim el denominador comú per tot arreu i el que faré serà 2y és igual a menys 1x més 7. Tenint això, anem a passar-ho tot a una sola banda. Recordeu que aquest menys 1x no cal escriure-lo, de forma que aquest 1 l'eliminarem. Sí? Ho passem tot a una mateixa banda i tindrem que x més 2y menys 7 és igual a 0. Què és el que he fet? Aquest menys 1x l'he passat a l'altra banda sumant-lo i aquest més 7 l'he passat a l'altra banda restant-lo. De forma que, si això ho volem tenir de forma implícita o general, tindrem que S serà x més 2y menys 7 igual a 0. I aquesta és una de les maneres de fer-ho. Anem a fer una altra. Anem a fer un altre exemple per poder contemplar quina és l'altra forma de fer exactament el mateix procés. D'acord? Llavors, per poder fer això, primer què és el que hem de trobar? Doncs hem de trobar quin és el vector. Per què? Perquè nosaltres al final el que volem és veure exactament la següent opció, que és que ax més by més c sigui igual a 0, on la a sabem que és b baixa y, la b sabem que és menys b baixa x i la c sabem que és b baixa x y a menys b baixa i x a. On què és cada cosa? Doncs el b baixa x serà la y del nostre vector que haguem trobat, el menys b baixa x serà la x del vector que nosaltres haguem trobat i la y a i la x a siguin exactament la y i la x del nostre punt, recordant sempre, com bé he dit abans, que el punt té la forma x, y. Ja amb aquesta informació podem seguir. Què és una altra cosa que hem de tenir en compte? Doncs que si el nostre vector inicial sortís de resoldre això d'alguna manera, el nostre vector perpendicular és tal que vector S agafarem el 3 de la x i l'escriurem aquí. I agafarem el 4 de la y i l'escriurem aquí com y. I aquest serà el nostre vector perpendicular. De forma que si nosaltres reescrivim tot això, ja tindrem que la nostra nova recta serà tal que substituïm aquí el b baixa y, que és el 4, i li afegim la x. Després, li restem el b baixa x, és a dir, el 3.
i li afegirem la Y. I ara ve el procés més complicat, per si dir-ho. Anem a calcular aquí sota, d'acord? De forma que v baixa x hem dit que és 3. La nostra Y és menys 1. Després li restem la v baixa Y, que és 4, i la multipliquem pel punt x, és a dir, per 2. Això, si ho resolem, tenim aquí un menys 3, menys 8, que això, si ho afegim tot, tenim un menys 11. Dit això, quina serà la nostra f final? Doncs aquest més es canviarà per un menys i se li afegirà l'11 i tot això quedarà igualat a 0. De forma que la nostra recta, quan nosaltres acabem de dir quina és la recta perpendicular, serà aquesta d'aquí.